Bona nit. El govern central reformarà l'administració local com mai s'havia fet fins ara. Entre d'altres mesures, el 82% dels regidors actuals no cobraran. També es limitarà el sou dels alcaldes i desapareixeran les empreses municipals. Fem un repàs al sumari i us ho expliquem. El Pla de Barris de la Maurina està pendent de rebre gairebé 4 milions d'euros de la Generalitat. Amb aquests diners es podrien finalitzar les actuacions previstes. El comitè d'empresa del Consorci Sanitari demana la dimissió del doctor Pere Vallribera com a gerent. Han pres la decisió després que Vallribera digués que deixava el càrrec per després desdir-se'n. Un 93% dels terrassencs confia en l'aigua de l'aixeta, però només el 8% en beu, segons l'enquesta de satisfacció feta per Mina d'Aigües entre els clients. Malgrat això, el 68% sí que la fa servir per cuinar. El Club Natació Terrassa s'ha classificat per les semifinals de la Copa del Rei de Waterpolo, on supera aquesta tarda el Sant Andreu per 10-8. Als esports repassarem com ha anat aquesta eliminatòria de quarts de final, a més de parlar de futbol i d'hoquei sala. El Consell de Ministres ha aprovat avui un avantprojecte de llei per reformar l'administració local. Segons el govern, l'objectiu és aclarir les competències de cada administració i evitar duplicitats. Amb la nova llei només podran cobrar els alcaldes i regidors amb dedicació exclusiva, amb independència de la mida del municipi que governin. Per tant, dels més de 62.000 regidors que hi ha a tot Espanya, la llei només permetrà que es remuneri a poc més de 12.000, és a dir, el 18%. En el cas dels alcaldes, a més, la seva nòmina es limitarà per llei. Aquells que governin ciutats de més de 500.000 habitants podran cobrar com a màxim com un secretari d'Estat, al voltant de 100.000 euros bruts anuals. El sou de la resta de batlles municipals anirà disminuint en funció de la població, fins als que tinguin una població de menys de 1.000 veïns, on deixaran de cobrar. La reforma també traurà competències als municipis petits i mancomunitats que no compleixin amb el dèficit, que seran gestionades per les diputacions. Aquells que no retin comptes, a més, s'hauran de dissoldre. En 3 meses, mancomunidades y entidades locales menores deberán rendir cuentas. Los que no rindan cuentas, desaparecen. D'altra banda, no podran crear-se empreses públiques municipals i les que ja existeixen s'hauran de dissoldre. Les autonomies hauran de recuperar les competències en sanitat, educació i serveis socials que havien estat cedides als ajuntaments. Clarificar competències municipals per evitar duplicitats, una funció, una administració. Se fijarà què competències i què funcions dintre les competències presta cada administració, com se presten i amb què diner. L'objectiu econòmic és ambiciós, estalviar més de 7.000 milions d'euros fins al 2015. Canviem de qüestió. Està previst que a l'estiu els vianants que vulguin accedir a les esglésies de Sant Pere també ho puguin fer pel carrer Joan Duc. Les obres de consolidació del talús que separa aquest carrer del Parc de Vallparadís ja estan enllestides. Ara falta reurbanitzar el vial. Els treballs començaran el mes que ve. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha visitat les obres de consolidació del talús oest del Parc de Vallparadís a l'alçada de l'antic poble de Sant Pere. L'actuació ha consistit en construir un mur de formigó armat d'uns 5 metres d'alçada per 85 de llarg. S'ha rematat amb una cuneta de llambordins per facilitar l'evacuació de l'aigua de pluja. Finalment, a la Terra Nova, uns 650 metres quadrats, s'ha plantat vegetació. L'obra s'emmarca en el projecte d'urbanització de l'antic poble de Sant Pere lligat al pla director de les esglésies. Es va adjudicar a RGA Arquitectes i l'ha executat Cromsa. Els treballs van començar a l'abril i han costat una mica més de 697.000 euros. Consolidar el talús era el pas previ a la urbanització del carrer de Joan Duc, que començarà a mitjans de març. I això el que ens permet doncs, és poder començar a principis del mes que ve la urbanització del carrer, la nova connexió del carrer amb la plaça i, en definitiva, doncs, són obres que han de servir doncs, són per crear un accés nou al que és el Seu de Gara, regenerar tota aquesta part de l'antipoble de Sant Pere que dona el Parc Vallparadís i, en definitiva, doncs, que totes aquestes obres i actuacions contribueixin a projectar i a promocionar la Seu d'Egre. No? Actualment, el carrer de Joan Duc té entrada pel passeig 22 de juliol i és obert al pas dels vehicles fins a l'alçada de l'escola Santa Teresa de Jesús. Les obres que s'inicien
iniciaran aniran des del col·legi fins a la plaça del rector Homs. En aquest tram estarà obert únicament al pas de vianants. El pressupost de licitació de la urbanització de la via, que inclou una barana enllumenat i enjardinat, és de poc més de 656.000 euros. La Unió Europea, a través del fons FEDER, n'aporta uns 233.000, els veïns gairebé 125.000 i l'Ajuntament la resta, 289.000 euros. El projecte també inclou la senyalització cultural i turística a les entrades del barri i a la plaça del rector Homs. Està previst poder inaugurar el carrer al juliol. L'Ajuntament ha refermat davant el plenari del Pla de Barris de la Maurina, reunit aquest dijous, la seva voluntat de tirar endavant el pla, encara que la Generalitat de Catalunya hagi retirat el finançament al projecte. L'administració catalana deu 3,6 milions d'euros. El Pla de Barris de la Maurina, el conjunt d'actuacions urbanístiques i socials per millorar la qualitat de vida dels ciutadans, està pendent de rebre gairebé 4 milions d'euros de la Generalitat per poder finalitzar les actuacions previstes. Així s'ha posat de manifest en el plenari del Pla de Barris celebrat aquest dijous al vespre, on també s'ha reiterat la voluntat de l'Ajuntament de completar el projecte amb diferents terminis, encara que la Generalitat hagi retirat el finançament. Dels 16 milions d'euros pressupostats en el projecte inicial i que havien de portar el 50% entre l'Ajuntament i la Generalitat, ja se n'han executat 10 milions. D'aquests, la Generalitat només n'ha aportat 743.000, de manera que el deute arriba ara als 3.690.000 euros. Del projecte integral queda per fer les obres de la plaça de la Maurina, els carrers Franc Comtat i Felip II, la xarxa de passatges i la construcció d'un equipament cívic. En el plenari també s'ha fet balanç de les obres fetes, així com dels programes socials de perspectiva de gènere, convivència, participació, acollida, comerç, salut i esports, entre d'altres. Per aquest 2013, i sense les aportacions de la Generalitat, l'Ajuntament manté els programes d'ajuts a la rehabilitació de comunitats, dinamització dels joves i espais de família, i el projecte Treballa als barris amb accions formatives, ocupacionals i d'inserció laboral. Un pacte de ciutat és el que demana el Partit Popular per afrontar les conseqüències de la crisi. Els populars volen que al ple de febrer hi hagi una única proposta de resolució que se centri en el debat d'aquest gran acord. El grup municipal del Partit Popular reclama un pacte de ciutat consensuat per totes les formacions polítiques. El document ha de permetre prendre mesures urgents per pal·liar les conseqüències de la crisi econòmica, principalment en els àmbits de la promoció econòmica i dels serveis socials. Des del Partit Popular recorden que fa un any que la seva formació reclama el pacte de ciutat i que, malgrat que en el seu moment Pere Navarro, com ara Jordi Ballart, s'han mostrat favorables a impulsar aquesta mesura, de moment no s'ha fet res. Per això demanaran a l'alcalde de Terrassa que en el ple del mes de febrer, a banda de la tramitació dels temes ordinaris, hi hagi una única proposta de resolució que se centri en el debat d'aquest pacte de ciutat. L'objectiu és aconseguir l'acord de tots els partits per concretar i estructurar aquest document genèric d'intencions. Arribades a aquesta situació, que estem ja dos mesos des de que es va escollir el nou alcalde, que ens estem acostant ja a la meitat d'aquest mandat municipal i entenent que amb el prioritari no s'estan prenent mesures ni decisions a nivell municipal, el que proposem, i aquest és el motiu inicial d'aquesta roda de premsa, també per generar que es mogui alguna cosa en aquest sentit, és tancar un document d'inici del pacte de ciutat per començar a concretar. En la roda de premsa, el grup municipal del PP també ha volgut mostrar el seu recolzament a Alicia Sánchez Camacho pel cas de les escoltes i ha condemnat l'agressió que ha rebut el regidor de la formació a Rubí, Rafa Páez. L'endemà de la renúncia de Manuel Bustos com a alcalde de Sabadell i d'unes primeres reaccions per separat, ara els cinc grups de l'oposició han adoptat una posició conjunta. Convergència i Unió, el Partit Popular, l'Entesa per Sabadell, Iniciativa i Esquerra Unida consideren insuficient que Bustos hagi deixat l'alcaldia, però no l'acte de regidor, com els altres tres càrrecs electes imputats. L'oposició desmenteix que s'hagi comprovat la innocència de Bustos, com va assegurar ell mateix en la declaració de dijous. Per això, els cinc grups mantenen la petició de dimissió dels ara quatre regidors i càrrecs de confiança imputats. Les cinc forces polítiques continuaran treballant de manera unitària, com van fent des que va esclatar el cas Mercuri. No descarten ni la presentació d'un candidat conjunt alternatiu al PSC, ni una moció de censura posterior si finalment s'escull un alcalde o alcaldessa socialista. En tercer lloc, reprova l'alcalde accidental, Juan Carlos.
El comitè d'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa demana la dimissió del doctor Pere Vallribera com a gerent del Consorci Sanitari. I les 7 forces sindicals amb representació al comitè d'empresa del Consorci han adoptat aquesta decisió després que Vallribera manifestés fa uns dies que abandonava el càrrec per posteriorment desdir-se'n. Els sindicats consideren que si Vallribera continua com a gerent, ho farà en una situació de provisionalitat per la qual cosa pot ser perjudicial pel Consorci. A més, el comitè d'empresa posa en dubte la capacitat de l'actual gerent per liderar el projecte del Consorci, degut a que consideren mala gestió en èpoques de bonança. Ja fa un any que 150 persones s'intercanvien serveis a través del Banc del Temps. Aquesta tarda s'ha celebrat el primer aniversari d'aquesta xarxa amb un acte al Casal Cívic de Can Aurell. Aquesta és la foto de família d'alguns dels 150 socis d'entre 30 i 60 anys que formen part de la xarxa del Banc del Temps, un lloc de trobada on es poden intercanviar més de 300 serveis diferents. Aquest divendres s'ha celebrat al Casal Cívic de Can Aurell el primer aniversari d'una xarxa d'ajuda mútua de donar i rebre des de la igualtat. A l'acte s'ha fet una petita mostra del funcionament del banc que té com a lema el que tu necessites a canvi del que tu saps fer. El valor del que és el Banc del Temps l'heu expressat ara mateix les persones que heu parlat, no? I més enllà d'aquests intercanvis, de tot això, sobretot el que queda és el que heu explicat vosaltres, no? O sigui, el testimoni de la Roser i l'Amàlia, que gràcies al Banc del Temps s'han fet amigues. Això és el que quedarà després d'aquesta experiència al Banc del Temps. Dic que aquest projecte va més enllà de lo que pugui ser un intercanvi, que és la convivència, la cohesió social. L'objectiu és que els ciutadans puguin compartir una part del seu temps amb la resta d'usuaris del banc, compartint els seus coneixements o habilitats i desenvolupar petites tasques i fomentar la cooperació ciutadana. En un any s'han fet 165 hores d'intercanvi amb un talonari de temps com aquest i s'han fet 6 trobades entre usuaris per millorar el seu coneixement i establir llaços de confiança. També s'han fet intercanvis en grup, com ara d'observació astronòmica, tècniques de mediació, gimnàstica, poesia o aplicacions de mòbil. Només un 8% dels terrassencs beu aigua de l'aixeta. És una de les dades de l'enquesta de satisfacció feta per Mina entre els seus clients. En canvi, gairebé un 70% dels ciutadans cuina amb aquesta aigua. Un 93% dels terrassencs confia que l'aigua de l'aixeta compleix les garanties sanitàries necessàries. Malgrat això, només un 8% en beu, però un 68% sí que la fa servir per cuinar. Així es desprèn dels resultats del 2012 de l'enquesta de satisfacció feta per Mina d'Aigües entre els seus clients. Aquestes dades posen de manifest que els percentatges són menors que el 2011, quan l'aigua de l'aixeta la bevien un 13% dels ciutadans i la utilitzaven per cuinar un 74%. El document també explica que s'han incrementat les llars que utilitzen algun tipus de tractament per l'aigua. El 2011 era un 17% i el 2012 un 28%. Sobre el gust de l'aigua de l'aixeta, Mina subratlla que està sotmès a un control exhaustiu i continu i que compleix totes les garanties sanitàries especificades en la legislació vigent. A més, concreta que l'aigua de la nostra zona té una duresa elevada perquè conté més calç i una certa quantitat de clorurs que afecten el seu sabor. Per aquest motiu i per millorar la percepció del gust de l'aigua de l'aixeta, Mina recomana servir-la freda. Una altra de les dades recollides a l'enquesta fa referència a la factura. Un 97% dels clients la reben i valoren amb una nota de 8 la seva claredat. Respecte a l'atenció al client, els usuaris posen una nota de 8,2 a l'atenció rebuda i de 8,1 a la informació obtinguda i a la solució de la gestió. Pel que fa a la nota global de les enquestes de satisfacció, els clients li posen un 8,03, seguint una tendència a l'alça respecte a les valoracions d'anys anteriors. Amb bicicleta, de mare de Lluç o pintada a l'oli. Són només 3 exemples de l'exposició de sardines disfressades. Des de fa 12 anys, els paradistes del Mercat de la Independència demostren la seva imaginació i sentit de l'humor participant en aquesta iniciativa. És ja una de les activitats que acomiada els dies de disbauxa del Carnestoltes i que marca l'inici de la Quaresma. La mitja dotzena de diorames que s'han presentat en aquesta edició es mostren al públic des del dimecres de cendra fins demà dissabte.
Moment ara per als esports. Joan Gutiérrez, bona nit. Bona nit, Marta. Èxit del Club Natació Terrassa en el debut a la Copa del Rei de Waterpolo. Sí, sí, a la piscina de Sant Sebastià de l'Atleti Barceloneta ha començat avui aquesta Copa del Rei, el torneig del CAU. De moment, molt bones notícies pel que fa al Club Natació Terrassa, perquè ja el tenim a les semifinals. El conjunt de Dani Nart s'ha classificat per les semis aquesta Copa del Rei després de superar aquesta tarda el Sant Andreu per 10-8 en aquesta primera eliminatòria de quarts de final. La clau del triomf agarenc ha arribat en els últims minuts quan Michel Diakonov ha aturat un penal que ha evitat l'empat a 9 dels barcelonins. El gol de la tranquil·litat l'ha aconseguit de penal Òscar Aguilar. Demà, a 12:15 del matí, el Natació s'enfrontarà amb el Canoe per un lloc en la final de diumenge. Els madrilenys han superat aquesta tarda el Barcelona per 9-7. Més coses. No deixem el waterpolo ni tampoc el Club Natació Terrassa, però parlem de l'equip femení, que visita demà la difícil piscina del Mediterrani. Serà un duel entre dues de les màximes realitzadores de la Lliga, Clara Espart i Gemma Gutés. Hem volgut conèixer de més a prop la pichichi del Club Natació Terrassa. Sabadellenca de naixement, però terrassenca d'adopció esportivament parlant. Als seus 23 anys, Gemma Gutés és, una temporada més, una de les màximes realitzadores de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. Ja porta 48 gols, 7 menys que la pichichi, la jugadora del Mediterrani, Clara Espart. La jugadora de natació ha contribuït clarament en que aquesta temporada el seu equip tingui la salvació a tocar i que per primera vegada s'hagi classificat per a la Copa de la Reina. Tot i això, espera rendir més. És que els gols, i no és per ser modesta, però no ho són tot, i és una qüestió d'equip. Crec, a nivell personal, que no és el millor any que he tingut, però he marcat més gols, però no sé per què ben bé. No ho sé, suposo que la maduresa també et fa saber en quins moments xutar o quins no, però jo jugo bé quan defenso bé, sempre ho he dit, i el Xavi ho sap. Quan jo defenso bé és que he jugat bé. Si marco gols, millor. Intento ser ambiciosa en l'esport, ja que no ho soc en altres coses, almenys en l'esport. La Gemma vol estar molts anys practicant l'esport que la fa feliç, amb l'objectiu de disputar algun dia algun títol amb el natació. Tot i ser internacional en categories inferiors, veu difícil poder arribar a l'absoluta. No em mereixo estar allà perquè totes són molt millors que jo i totes em refereixo a nenes del 94 i 95, que jo no puc competir-hi. És així, cadascú té el seu límit. Jo això sempre he intentat acceptar-ho. Jo sé que el meu límit és aquest, però aquest límit a mi m'encanta. Jo estic supercontenta. Clar, ojalà arribés a una selecció, però ja hi vaig arribar en categories i crec que vaig donar tot el que havia de donar. Ara és el temps d'altres jugadores. Monitora de natació, l'aspiració personal de la Gemma és treballar en un futur en l'àmbit de l'educació especial i, com a hobby, transmetre la seva experiència a les més joves. Canviem de disciplina esportiva i parlem de futbol. Com vam avançar ahir, Xavi Molís abandona el Terrassa. Ho deixa per motius laborals, segons va assenyalar en la roda de premsa que s'ha fet aquest dijous. El davanter, però, ha deixat ben clar que encara no penja les botes. Xavi Molís posa punt i final a la seva etapa al Terrassa. Han estat pràcticament 5 temporades en 2 períodes diferents del club, 149 partits defensant la samarreta vermella. Aquest dijous a la nit, amb la presència de tota la plantilla, cos tècnic i junta directiva, ha al·legat els motius de la seva marxa quan encara queden 15 jornades per acabar la competició i amb el mercat de fitxatges ja tancat. Avui és un dia important a la meva vida, únic. Sé que no és el millor moment, però no ho he pogut triar. Arriba quan arriba. Les raons són estrictament de caràcter laboral i impossibilitat de compaginar ja el meu deure de jugador, d'assistir cada dia als entrenaments i partits, i és el que m'ha tocat, parar. L'exdavanter del Terrassa ha deixat clar que vol continuar jugant a futbol, encara que sigui en categories territorials. A preguntes dels periodistes ha volgut aclarir també algunes informacions que parlaven que deixa el Terrassa pel seu distanciament o problemes dins el vestuari. No busquis res perquè no hi ha res. Em porto molt bé amb el míster, em porto molt bé amb el cos tècnic, em porto molt bé amb cada un dels jugadors, o sigui que no, em porto molt bé amb ell, porto molt bé amb la directiva. Si voleu buscar raons on no n'hi ha, busqueu-les. I abans de marxar ha llançat aquest missatge pel bé del Terrassa. Ara l'única cosa que demano ja des de fora, que tothom remi a la mateixa direcció. Demano, si us plau, i ho demano de veritat, que s'acabin les guerres personals, que tots ajudem a aconseguir l'objectiu final, que és un benefici pel club i per cada un.
És un moment de que el club estigui unit, tant club com plantilla i afició, inclús premsa. Carrillo, doncs, es queda amb només dos davanters a la plantilla. Marxa un dels millors futbolistes catalans, però de ben segur que continuarà aportant la seva qualitat i experiència, ja sigui al camp o a les banquetes. Doncs sense Xavi Molís, el Terrassa afrontarà diumenge un difícil compromís a Vilassar de Mar. Els de Miqui Carrillo busquen una nova victòria que els apropi als jocs de play-off. La marxa inesperada de Molist deixa el Terrassa amb només dos davanters centres, Jordi Vinuesa i Marc Vilajosana, i 19 jugadors a la plantilla per visitar aquest diumenge el Vilassar de Mar. No tots, però, estan disponibles per a Miqui Carrillo. Vinuesa continua lesionat i Ramon Suárez està sancionat. A més, Jordi Roca, Javi Sánchez i Mario arrosseguen molèsties i seran dubte fins a últim moment. El Terrassa, però, vol aprofitar la bona ratxa de les últimes jornades per sumar 3 punts a Vilassar i posar encara més pressió al Manlleu, quart classificat amb 36 punts. Els d'Osona ocupen l'última plaça de play-off, de la que agarencs i maresmencs estan només a 6 punts. Home, ara penso que venen 3 partits que són fonamentals, no? Són 3 equips directes, estem més a prop que mai de dalt i hem de ferrar-nos a lo que podem per sumar 3 punts més diumenge i que vingui aquí al Manlleu amb moltes opcions. Rubén Ábalos Barrera serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. I en hoquei sala, una de freda i una altra de calenta per l'Atlètic a la Copa d'Europa que s'està disputant a Lille, França. Els de Roger Pallarols han debutat amb victòria per 2-1 contra el Brussel·les, però han perdut aquesta tarda per 2-9 amb el Rot-Weiss Alemanya, el gran favorit. Els agrencs necessiten guanyar demà el partit per aspirar a classificar-se per les semifinals. Millor li van les coses a l'equip femení de l'Atlètic en el campionat d'Espanya, d'hoquei sala que ha començat avui al pavelló de la Gara. El conjunt d'Oriol Fèlix ha derrotat 2-6 les anfitriones. En el mateix grup, el club de Campo ha superat 5-2 al tennis. En el grup B, domini de moment del Valdeluz, que ha guanyat els dos partits davant el Covadonga i el Júnior. Les santcoatenques, en el seu debut davant el Salinero, partit que estan veient a les seves pantalles, han vençut per 1-4. Diumenge, a 1:15, es jugarà la final. I acabem amb un apunt d'hoquei, però d'herba, perquè aquest diumenge reprèn la divisió d'honor masculina. El Pla del Bonaire, a partir de les 12, a la Gara rep el Taburiente, perquè l'altre partit, Marta, l'Atlètic Club Deportiu Terrassa, es jugarà el 15 de març per la participació de l'Atlètic en aquesta Copa d'Europa de Sala, a la qual cosa s'endarrereix aquest partit, aquest derbi local entre Atlètic i Club Deportiu Terrassa. Ens retrobem dilluns per veure com ha anat tot plegat. Per repassar-ho tot. Totes les competicions esportives. I tant. Gràcies, Joan. Bon cap de setmana. Un text de Josep Maria Benet i Jornet és el que han triat les integrants de la companyia Sala Cabanes de Mataró per participar en el 39è Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Aquest diumenge a la Sala Crespi es podrà veure la representació de ER Actrius, una reflexió sobre la vida de les actrius a partir de 4 personatges molt ben caracteritzats. Sobre l'escenari podrem veure una jove estudiant de teatre que entrevista 3 grans actrius, una diva internacional, una estrella de televisió i una directora de doblatge. A partir de les converses mantingudes amb totes elles, l'estudiant descobreix les grandeses i les misèries del món del teatre, que en l'obra es transformen en una metàfora de la vida. Aquella mala vista que va trepitjar el futur de les nostres vides. He arribat, doncs, al cap de munt. Ja tinc pipí, ja torno. Amb aquesta proposta teatral posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Moltes gràcies per la seva atenció i que passin un molt bon cap de setmana. Adéu-siau.